Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. És un tema molt parlat, un tema que està molt al carrer, un tema que ara havia estat callat perquè està en l'espera del que passarà en la votació de la ILP al Congrés dels Diputats a Madrid. Fet això, jo m'agradaria, per parlar d'unes altres coses diferents a les que ja tantes vegades hem debatut i que semblava que tots estàvem d'acord, fer una miqueta de memòria a la gent, sobretot, perquè a veure si és possible que ells m'ajuden a entendre el que ha fet el Partit Popular a Madrid i què és el que pensa fer la Generalitat Valenciana ara. Perquè, mireu, voldria començar aquesta intervenció llegint un comentari de suport que un ciutadà va penjar al seu mur de Facebook el dia 21 de febrer de 2011. SIC. Hemos visto este fin de semana cómo muchos castellonenses reclamaban la libertad de poder sintonizar TV3 en Castellón. Parece mentira que en pleno siglo XXI se limite la posibilidad de que las personas podamos elegir el medio de comunicación que deseamos sintonizar. Como esto se produce porque Zapatero no concede un múltiplex a la Comunidad Valenciana, lo vamos a reclamar en el Pleno. Vale ya de prohibiciones. SIC. El ciutadà no era altre que el mateix Alberto Fabra, alcalde de Castelló en aquell moment i actual president de la Generalitat Valenciana a data d'avui. Posteriorment, Alberto Fabra, en declaracions a TV3, va dir: SIC, los políticos estamos para resolver absurdos y que los ciudadanos tengan una mejor calidad de vida y no les creemos problemas. La reflexión era: oiga, pongámonos a trabajar, lleguemos a acuerdos y hagamos que la gente pueda ver la televisión que quiera. SIC. Bé, a hores d'ara, de ben segur que molts de vostès i que estan mirant pensaran que m'he enganyat de paper i que estic llegint el meu guió que m'han escrit per a que em fitxen i poder debutar en el Club de la Comèdia. Però no. Aquesta és la realitat. No és ningú guió del Club de la Comèdia. És la realitat pura i dura. Aquestes declaracions són reals. Des de Compromís subscrivim les paraules d'Alberto Fabra al 100%. Mai hem estat més d'acord. Així que ara i des d'ací li demane al molt honorable president de la Generalitat que s'apliqui el seu discurset, que es fique mans a l'obra i aplegui acords ja, perquè els canals de RTBV es puguen veure a Catalunya i els canals de Televisió de Catalunya es puguen veure al País Valencià. És ben cert que quan el PSOE estava al govern central, amb Zapatero al capdavant, sols va ficar pals a les rodes perquè TV3 es torni a veure. Ara que està el PP, res ha canviat. El poble valencià cada volta estem més farts de la odiosa tutela a què ens estan sometent des de Madrid. Pels propis representants elegits al País Valencià per a defensar-nos. És a dir, estan a Madrid, així diuen una cosa i quan van a Madrid sembla que s'obliden de lo que han dit així, i no estic parlant del president de la Generalitat que l'únic que ha fet ha sigut traslladar-se de Castelló a València. Estic parlant dels que se n'han anat de Castelló a Madrid. I així dient una cosa i allí van votar en contra de la ILP. Els que suposadament representen els castellonencs i que suposadament tindrien que haver fet cas a les paraules del senyor Alberto Fabra. Ens fa l'efecte que sols prometen i quan arriben allí s'obliden, però possiblement perquè tenen por de dir una paraula més alta que l'altra i perden la poltrona per defensar els interessos de la gent que amb els seus vots els han posat allí. El que volem és TV3 ja, així, i Canal 9 a Catalunya, i que se deixen de Montsergues. I, més a més, ens solidaritzem en els treballadors que han sigut acomiadats des del govern valencià, que han sigut
acomiadats des de Canal 9, tirats al carrer en l'ERE monstruós, però sobretot en aquests 35 que estan passant realment molt greu als dies d'ara.